Per tancar uns ombros que estan polits amb una vista, farem el següent. L'esquena, per exemple, el girem i agafo un davant i el davant no el giro. És super important que aquestes mides coincideixin perfecte, perquè si no ens farà un plec. Costat bo de l'esquena cap amunt girat. Davant no està girat, posem un sobre de l'altre i passem l'ombro de l'esquena per dintre de l'ombro del davant. I fem així i ara ho anem a cosir a la màquina. I cosirem per dintre a 1 centímetre. I rematem. Ja ho hem cosit. Tallarem una mica de teixit. Li donem la volta. I ens queda polidet.